Hola a tothom, soy Gana i estic en un espai poètic perquè en aquest any hi ha aniversari, 30 anys, de la mort d'un poeta, Pere IV. Pere IV és el seu pseudònim, però el seu nom real és Joan Oliver. Joan Oliver és un poeta, dramaturg, traductor, periodista catalana del segle XX. I un actor, Jordi Bosch, ha seleccionat el millor triat de la poeta i va presentar. Ara començarem. Quan jo m'embranco en una causa justa, com entenc, sóc adusta i arrogant. Prou, s'ha acabat. Aneu al botavant, gos i galleda i tamboret de fusta. A la meva sang no peix la noia flaca, ni sanistants amb el cafè pudent. Vos no sou qui per grapejar una vaca, ni un àngel que baixés expressament. I no sabeu que l'am, un modernista, em volia succionar els mugrons amb un giny infernal, cosa mai vista, que em deixaria eixut en pocs segons? Encara us resta la indefensa cabra, que sempre ha tingut ànima d'esclau. A mi no em munt, ni qui s'acosti em saben. Tinc banyes i escometo com un brau. Doncs sapigueu que he pres el determini, l'he bramolat per copes i fondals, i no espereu que me'n desencamini la llepolia d'un manat d'alfals. Car jo mateixa, si no fos tan llega, en lletra clara contaria el fet. Temps era temps hi hagué una vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala